Estem aquí amb els Morera. Morera pare, Pep. Morera fill, Martí. Guanyador. Perdedor? És a dir, així, ja arrenquem així, ja, Els petits sempre són millors que els grans. Vale, comencem amb els... Vale, arrenquem. Entrenador i a Manresa. Correcte. Jugador joviat. El teu fill, com estaves dient, ha venjat la teva derrota. Exacte, perquè nosaltres ara fa 2 setmanes vam perdre a Sant Joan contra el Quercus, que han jugat avui, vam perdre la pròrroga i em va dir que no patís. Però això ha sigut... Com és l'experiència de la Copa tenint el fill jugant també a un altre equip? Home, de fet, jo volia guanyar fa 2 setmanes perquè em volia enfrontar amb ell. I llavors aquests piques que tenim a casa volia que fossin a la pista, però bueno, m'he conformat en que guanyessin avui. Aquests piques són gaire interessants o ens els hem d'imaginar de... No, són interessants. Però jo espero que ells guanyin la repesca, després guanyin semifinals i arribin a la final. Si és que nosaltres hi arribem, però demà ens aniré a veure la repesca, a veure què fan. Demà ens veiem a la repesca? Sí. Però per veure'l només. Home, sí, jo a repesques no en jugo, només ell. Com veus el teu pare quan està quasi al mig de la pista, que tu estàs allà a la grada? Em ric bastant. Sobretot quan comença a córrer, perquè fa temps que no el veig córrer tant. Corre més que tu quan estàs jugant? Pot ser que sí. No, corro més que... No. Diu que no, però sí. Bueno, no sé si us voleu afegir alguna cosa entre vosaltres. Que ens veiem a la final. Ens veiem a la final. Moltes gràcies, ens veiem a la final.